Bones tardes, amics meus tots. Som l'Albert, l'Harold i el Sergi, i això és No m'expliquis més pel·lícules. Vinga, doncs, molt bones. Què tal, com esteu? Hola a tothom. Benvinguts altre cop a aquest programa de ressenyes que estem fent en pel·lícules. Últimament ens estem decantant una miqueta més cap a les pel·lícules més asiàtiques, com és el dia d'avui. Però abans que res, avui és dia 25 de juny del 2022. Aquest és el programa número 5 de la segona temporada. I vinga, salutacions als altres components de l'equip. Albert, què tal, com estàs? Molt bé, molt bones, què tal? Molt bones. Vamos, Harold, què tal, tot bé? Què tal, Sergi, què tal, Albert? Salutacions a tots dos. Vinga, va, avui tenim una pel·lícula asiàtica, és una pel·lícula, repetim un altre cop, com estàvem dient, repetim amb aquest format, pel·lícula asiàtica, i a més sud-coreana, i és coincidència també. No sé si el món sud-coreà, el cinema, doncs, està tirant bastant fort la indústria. Sí. És una pel·lícula dirigida per Na Hong-jin, del qual no en tenim, o almenys jo no tenia massa referències, i la fotografia sí que és veritat que correspon a Hong Kong-pyo, a veure si ho dic bé, que s'ha de dir que és el mateix director de fotografia de la pel·lícula Parásitos, que va ser la guanyadora de l'Oscar millor pel·lícula el 2019-2020. Però avui en parlarem d'una pel·lícula que es diu El Extraño. Pel·lícula molt bona, molt curiosa, ara en parlem. Vinga, va, però primer, com sempre, unes quantes notícies amb l'Albert i l'Harold a la secció Sense nom. Vale, jo tinc alguna coseta, sí. Bueno, començaré amb l'estrena de Black Phone amb Ethan Hawke. Es va estrenar ahir als cines i tracta d'un assassí de nens, és una pel·lícula de terror. I aquest home agafa els nens i els deixa a una habitació. Aquesta tracta de que agafa un nen, el deixa a l'habitació i a aquesta habitació hi ha un telèfon. I en aquest telèfon el nen rep trucades de les víctimes anteriors. Ai, per favor. Vale. I com a curiositat està basada en una història curta de la Joe Hill, que per qui no el coneguis el fill de Stephen King, que ja té una llarga trajectòria, i diuen d'ella que és una de les millors pel·lícules de terror de l'any, ja fa temps que es va parlant d'ella, i era per fi s'ha estrenat a les sales. Així que jo tinc ganes de veure-la perquè és el director Scott Derrickson, que és el director de Sinister, és el que s'encarrega de la pel·lícula i... Com es diu que es diu la pel·lícula? Black Phone. Black Phone. Ethan Hawke, que de tant en tant fa pel·lícules bones i tot, no? Sí, aquí de dolent, de psicòpata. Sí. Està bé, o sigui... m'agrada. Ethan Hawke és el que tenim també amb el Caballero Luna aquest, no? Moonlight, no? Sí. Que sí, és el mateix, és aquest, Ethan Hawke. També fa de dolent allà, però és un dolent més contingut, com més... no sé... un altre tipus de dolent, més entre que fluctua entre el bé i el mal, no? Una miqueta. Sí. Com el Thanos, no? Una miqueta intenta trobar la seva veritat. No, també és un actor que s'ha potenciat en els últims anys perquè abans era bastant com, no? Com de segunda, crec recordar. Bueno, és estrellita, O sigui, no és estrella, però és estrellita. Estrellita, no? Això, estrellita. Vale, jo crec que sempre ell ha escollit papers no gaire espectaculars a nivell de blockbuster o grans produccions i ha tirat per papers que resaltin més la seva faceta d'actor. I sempre ha apostat bastant per això i ha fet una carrera molt sòlida, però sí que és veritat que no és una mega estrella. No. Potser ara sí que té més aquest estatus, però no és un Brad Pitt, no sé, George Clooney, aquest concepte de mega estrella, no? Pot ser que protagonitzés una de les versions de La Purga? Sí, podria ser, em sona molt, sí. La primera de La Purga, és d'ahir. Sí. Amb la primera és, sí? La bona, em sonava, sí. La que es pot veure. Es pot veure, sí, es pot veure. La Purga per mi és un concepte de pel·lícula molt xulo, molt guapo, però que no acaba de ser tancada del tot, no? No acaba de funcionar del tot, també amb el Libro de Eli, el concepte és brutal, la pel·lícula, bueno, pues ahí està, no? Sí. I hi ha una sèrie fins i tot de La Purga, no? No sé si està a Netflix o... Sí, però no funcionen, No, són bastant lentilles. Crec que m'agrada, o sigui, la primera pel·lícula està bé, però es nota que té molt potencial i per això l'han estirat tant al xicle, fent moltes seqüeles, preqüeles, altres pel·lícules, però sí que és veritat que no acaben de donar ben bé el toque. Diuen que l'última pel·lícula que es va estrenar, que crec que és la primera Purga o alguna així, diuen que aquesta està bastant bé. Però jo he desconnectat una mica de la saga, em va passar com amb So, una mica, que està molt bé, però les a més és una violència i visceralitat gratuïta.
Sí, és un mes a més, no? La gent necessita sou, doncs vinga, va, fota-li 6, 7, les que facin falta, I i cada fins que la vegada- gent es desgasti i ja està. Cada vegada més sang, més sang i més sang. I bueno, vale. Bueno, suposo Sí, és que més de- amb aquest tipus de sagues també com Fast and the Furious, que tu pots veure la primera i com a novetat, com a pel·lícula d'acció, pots dir, mira, es veu, però ja les també són més de lo mismo i el públic es va com definint una mica també, no? D'aquest tipus de pel·lícules. Sí, jo crec que hi ha gent que és fanacèrrima Sí. i s'enganxa jo, no? Aquest tipus de sagues. Però bueno, Ethan Hawke la veritat que és un actor que s'acopla, és molt versàtil. Tinc És un actor ganes de molt veure la versàtil. pel·lícula, I- La Jo veritat. també, perquè sí que l'hem vist fer de dolent, però potser no tan extrem, o sigui, com un assassí de nens. I aquí crec que és un punt d'ell d'actuació bastant extrema, m'agradarà veure'l. Vinga, ho tenim en compte. Què més, Albert? Què més tens? Va, cosa Mira, fresca, dame. Dame. Que lo tengo baratito. Doncs el George Martin ha confirmat que l'spin-off de Jon Snow Sí, va endavant Sí. I també ha dit que al costat d'altres 3 sèries noves, o sigui, 3 sèries més. De moment tenim el títol, no tenim gaire més. Una és Thousand Ships, que sabem que està protagonitzada per la princesa Nymeria, que jo ara mateix no recordo a quina part de la mitologia de Joc de Trons. Però em sona molt el nom. Princesa Nymeria, no em sona gens, No A mi recordo em gens. sona, no sé de què, però em sona. Vale. L'altre es diu Sea Snake i l'altre... a veure, que la vegi jo per aquí... El cavaller dels 7 regnes, que aquesta crec que està basada en una novel·la curta de George Martin, em sembla. Doncs aquestes Interessa- 3, encara que no tenen la llum verda d'HBO, Mm. el George Martin com a mínim ha dit que estan allà. Després falta veure si surten o no, perquè en Joc de Trons ja van caure un parell, crec, un parell de produccions, però bueno, està molt clar que el que intenten és copiar una miqueta l'estil de Marvel, no?, amb les sèries de superherois o Star Wars, que intenten expandir la franquícia, i bueno, intenten seguir aquesta estela. Vale, Princesa Nymeria, pel que he vist una mica aquí, amb el Mors Martell i Nymeria com príncipes de Dorne, del regne de Dorne. Vale, pues, i en principi, si no tinc mal vist aquí, sortia a Hielo y Fuego. Que Hielo y Fuego no sé si era la segona part, no recordo bé ara. Vale, no sé, potser era d'aquests personatges més secundaris que no estan en una trama molt... Sí, bé de saber, aquests projectes a vegades surten, a vegades es queden allà, Segur que tindrem més sèries, a l'univers de Joc de Trons, segur. Sí, home, vamos. Perquè HBO no es quedarà enrere, però no sé si aquesta en concret sortirà o no, però bueno, hi haurà que veure, a veure què tal. De moment tenim aquests 4 projectes i ara a l'agost s'estrena aquesta sèrie de Joc de Trons, Sí, que és de la casa Targaryen, vale, sí. bueno, que aquesta la tenim molt a prop ja. Sí, a mi em sorprèn el del Jon Snow, perquè és el que em dir l'altre dia, no? Que és un personatge com també. una mica insípid, no? Com que, bueno, i què, no? Perquè, o sigui, que va tenir molt de pes a la sèrie, però que mai... que era com molt avorrit, no? Un personatge molt avorrit. Sí, no és el típic heroi. No, en absolut, era molt No, antiheroi, no. totalment. També és veritat que es veu que el Kit Harington, que és l'actor, Sí. també va ser iniciativa seva la sèrie de Jon Snow. Ja, Ella està darrere també i... sí. Bueno, no sé. I, clar, sent ell, doncs, què vol? Doncs protagonitzar el seu personatge, no Sí, voldrà jo quan aquests agafar el Tyrion. Quan aquests projectes surten de part dels actors, no acabo de tindre molt clar si això pot ser un molt bo o pot ser un desastre, perquè quan surt del creador és diferent, saps? Perquè hi ha una idea original allà, Ja, però quan és un caprici de l'actor, sí. bueno, hi haurà que veure. Veurem, a veure per on tira, no? Que, bueno, cap on tira la sèrie. Vale, què més, Albert? Què més tenim? Doncs mira, tenim una notícia no molt trista no, perquè era esperable, però el John Williams es retira del cine. Hòstia, bueno... Presumiblement es retira del cine amb 90 anys que té. Carai, és que... I això sí ens deixarà una última peça, que serà la banda sonora d'Indiana Jones. Clar, La doncs última, mira, Indiana Jones 5. tenia que acabar ja, és cert. I també parlant de possibles retirades, també Brad Pitt ha dit que està a la seva última etapa i que és probable que estigui a prop la seva retirada. Així Bueno, que, també... Home, a veure, un home que encara podria tenir recorregut, no, el Brad Pitt? Home, bastant, sí. Molt, Sí, jo molt crec que sí. recorregut encara, però vaja, les seves raons tindrà.
Sí, suposo que també, com el Jim Carrey, no? Que també va dir que es retirava de l'actuació, i altres actors que prefereixen acurtar una mica la seva carrera, suposo que per benestar mental o per l'estrès d'anar a un país, gravar, que et tira 7 mesos allà, igual ja no estan per aquestes històries i volen més tranquil·litat. Bueno, poden ser aquestes retirades temporals. Sí, no? mitja retirada d'aquestes de, bueno, faig una pel·li a l'any. Sí. O una cada 2 anys. Inclús agafar un projecte, doncs mira, d'aquí 5 anys, o sigui, amb els últims, no sé, amb 20 anys que li queda com de trajectòria professional, doncs potser fer, no sé, 3 pel·lícules o 4, saps? Doncs cada 5 anys fer una pel·lícula, una cosa que li interessa i agafar-la i fer-la. Sí, jo crec que serà reduir molt la seva carrera, o sigui, la feina que té, però jo crec que sí que el veurem una miqueta més. Vale, molt bé. Què més tenim? Vale, tinc una última notícia, aquesta és una cosa que, bueno, flipareu bastant, jo crec. El Juego del Calamar serà un joc real. Serà un reality que arribarà a Netflix i tindrà ni més ni menys que 456 participants. I el més cridaner d'aquest concurs és el premi. El què, perdona? El premi. Vale. Serà un bote de 4,56 milions, que és el premi o el més gran de la història de la televisió o dels més grans. Clar, però van dir que no hi haurà, clar, òbviament, morts i de més que serà un humor amarillo, en principi. Sí, suposo que serà alguna cosa així, però el premi, quasi 5 milions, és dels més bèsties de la tele, Molt bèstia. Una passada, és molt bèstia. I, bueno, això vindrà a Netflix pròximament i, bueno, tinc curiositat, la veritat, o sigui, perquè allà per aquests diners, o sigui, no sé si la gent no morirà, no hi ha proves de vida o mort, però igual la gent mata, per això. Ja, que es pot transformar d'una cosa divertida a una cosa real, no? Una cosa de... Sí, pot ser molt extrem, A vegades es veu, no, la cara de la societat en aquest tipus de... no? Quan et posen en límits i de més es veu realment com és. I tant! Suposo que ho gaudirem d'aquesta manera, però bueno. I aquí estaríem disposats tots, no? Sí. Què estaríem disposats a fer o fins on arribaríem per... No tornar a treballar mai més. Bueno, per exemple. Sí. Déu-n'hi-do. Vale, jo us aportaré una notícia que tenia aquí la captura al mòbil i no recordava, que és la del Henry Cavill i la Margot Robbie, que fan un live action de Thundercats. Hòstia, Thundercats, joder! Sí. Uau! Thunder. Això es tira molt enrere, És tirar molt enrere, però bueno, estan a l'imaginari de tots nosaltres, vull dir, amb el qual tindrà un públic. Més el que obrirà... Henry Cavill i Margot, vale. Sí, com el que va passar amb He-Man quan van fer la sèrie animada. Volien arribar a altra gent, a part de tots els que coneixem He-Man o hem vist els dibuixos i ens pot... Que també serveix per He-Man, el Henry Cavill. Sí, també. Serveix per tot. Home, per lo catxes que estàs, sí. Totalment. Sí. Home, per la melena rubia potser no, no? No. Bueno. Home, no sé, jo me l'imagino amb una melena rubia... Home, no sé jo. Potser queda millor el de l'actor de Thor, no? Que és més ros. Sí, potser li queda el Hemsworth aquest, no? Sí, per ser l'actor de Thor. Sí, el Hemsworth. Perquè era incapaç de pronunciar el seu cognom. Sí. Aquest mateix. L'actor de Thor. Sí. Vale, doncs vinga, fantàstic. Molt bé. Vamos al lío. Doncs anem al lío. Vinga, va. El extraño. Pel·lícula estranya també al mateix temps, Sí. Fem una mica de sinopsi i tirem amb la ressenya, vale? Vinga. Bé, doncs, bàsicament, la pel·lícula, jo el que he vist és que és una pel·lícula de superstició, de gairebé de bruixeria, i del que va és, doncs bé, en un poble, qualsevol poble remot, en aquest cas és a Corea, però que podria passar a qualsevol indret inclús de Nord-Amèrica, perquè és un tema inclús d'exorcismes, de supersticions, de bruixeria, de màgia negra, quasi, i el que passa és que de sobte doncs, comencen a succeir casos de supersticions, de bruixeria, i una família se sent una mica doncs, posseïda per aquesta bruixeria, vaja. I doncs, bueno, demanen un xaman que vingui a fer aquest petit exorcisme del poble, de persones,
i sospiten d'un personatge una mica sinistre que ha arribat al poble, a les afores del poble, que és una mica d'un petit ermità que s'ha quedat allà a les afores del poble, que a més és un home, en aquest cas japonès, no té contacte de llengua, no es pot expressar amb la mateixa llengua, i per això doncs, el veuen com una persona estranya, no? D'aquí ve una mica el nom de El Extraño. Vinga, doncs bàsicament va ser una mica això. A partir d'aquí, si voleu, desgranem una mica tot el que passa amb la pel·lícula. A veure, jo crec que hi ha moltes coses a parlar de la pel·lícula. A mi m'ha agradat a mitges, però perquè no li pillo... O sigui, els 20 primers minuts de la pel·lícula sembla una comèdia, allò. Sembla com una pel·li de riure. Per les situacions, no? I les pròpies actuacions dels policies, que no semblen policies, que semblen una cosa rara. Són molt inútils. Molt inútils, però a un nivell quasi poc creïble. Clar, però també dintre de la sobreactuació del cinema, Corea, dintre de la seva sobreactuació, fins i tot a mi m'ha semblat un punt massa aquesta... Però de sobte la pel·lícula canvia i de sobte agafa un altre to diferent, més fosca, més crua, més directa. Una cosa que sí que m'ha agradat molt, que jo ja he vist en altres pel·lícules coreanes, és el tema de la superstició. Mai havia vist una pel·lícula amb tanta profunditat tractar aquest tema, però sí que sempre es veu cosetes a les pel·lícules coreanes. I dona la sensació que és un país molt supersticiós. I efectivament, ho he buscat i és un país dels més supersticiosos del món, Corea del Sur. I m'ha agradat molt veure aquesta espècie de folklore seu, aquesta mitologia seva, que no l'havia vista. I m'ha resultat molt curiosa. També el fet de que estigui a un ambient rural, en una zona rural tan com allunyada, tan apartada, m'ha agradat, és una que no havia vist, tampoc. I que estigui fet allà, com un poble apartat, bueno, no sé, això m'ha agradat. El que no m'ha agradat una mica és aquestes variacions de to tan extremes, no? O en algun moment fins i tot incomprensibles. Però no crec que sigui una mala pel·lícula, una bona pel·lícula, jo la recomanaria, I bé, és aquest punt. Després està... Bueno, el tema de la fotografia també m'ha agradat molt. Tots aquells paisatges de la zona més, no? Que jo no coneixia, aquesta zona Corea tan verda i tan salvatge. Això m'ha agradat i trobo que és una pel·lícula, com, no sé, heu dit algun dels dos, inquietant, molt inquietant, amb alguns punts d'inflexió i girs realment que et deixen parat. Vale. Carol, què tal? Doncs a mi és una pel·lícula que m'ha agradat molt. Sí que és cert que és una pel·lícula que crec que s'ha de veure 2 vegades. És una pel·lícula que et va muntant un puzzle, vale? Tu vas agafant les peces i vas veient el per què passa això. Té molta importància la proesa del director, vale? Que enfatitza tant el paper dels personatges com la mateixa història, amb el domini que té de la càmera. Per mi em sembla un domini de càmera espectacular. Val? És capaç de gravar en qualsevol lloc, és indiferent, exterior, interior, llum, sense llum, tot surt bé, crec, funciona molt bé. I és un thriller de pel·lícula, vale? Que és el que hem dit, no? Que està molt basat en el poder de la suggestió, el tema més folclòric que tenen allà a Corea i de més, però no és una pel·lícula fàcil, vale? Requereix molta atenció, molta, has d'estar mirant perquè cada pla, cada diàleg et diu alguna cosa, i tot en general crec que és important, val? I és això, el que crec que és una pel·lícula que no només s'ha de tornar a veure, sinó que jo la tornaré a veure, no demà, però d'aquí a un mes o cosa així la vull tornar a veure per acabar d'encaixar tots aquells plans que no he sapigut que m'estaven dient, i de més, és bastant important veure-la 2 vegades, aquesta pel·lícula. I sense més, en termes generals, crec que és una pel·lícula... Sí que és cert el que diu l'Albert, que hi ha els primers 20 minuts, que és molt teatral, val? Sí. Però jo crec que té més a veure amb l'evolució dels personatges. En el cas de que el mateix policia protagonista, a l'inici, al igual que la resta de la policia, semblen titelles, semblen de cachondeo, ningú s'espandria seriosament, val? Però després es veu una evolució, sobretot en ell, bastant més madura i amb més, com t'ho diria, més policia.
més policia. Sí, però es fa estrany, és veritat que es fa estrany veure aquesta transformació tan ràpida dels mateixos personatges. Sí, hi ha un tall molt brusc, aquí sí que és cert. Sí, ja per començar es fa estrany veure aquests dos policies tan absurds i tan còmics i tan paròdics. Policies de poble, suposo, no? Una cosa que és curiosa, que passa molt a les pel·lícules coreanes, no sé si us heu fixat, és que els policies mai treuen la pistola. Sí, és cert. I és més, a vegades ni la porten, perquè es fica al cinturó quan arriba a l'escena. No la porten de casa, la pistola. Fixeu-vos. Però és molt curiós això, perquè, sí. no sé, hi ha una escena que al japonès, no?, que és com li diuen, el japonès. El japonès, sí. Que arriba a la seva casa i els dos es cauen al terra espantats allà mirant-lo i són policies, nano. Sí. A mi em va semblar estrany. Sí que li trobo l'explicació amb la superstició que existeix a aquests pobles tan petits, no?, que li tenen una por quasi irracional a aquest personatge. O sigui, això li sumes a que estan intentant representar a policia d'un poble perdut de Corea, jo crec que casa més sí que és cert que el tall aquest tan bèstia en convertir-se en un vengador, saps? Un tio bastant més madur i de més, es podria... I més amb el que dura la pel·lícula. Si la pel·lícula durés 1 hora i mitja, et diria, vale, no hi havia temps per tot, però hi havia temps. 2 hores i mitja de pel·li. Igualment, 2 hores i mitja, però a mi no se'm va fer gens llarga, em va agradar moltíssim tota la pel·li. Totalment d'acord. Una cosa que també pensava, aquesta pel·lícula, trobo que hi ha moments que és surrealista, però no puc deixar de veure-la. No, i saps per què? Et té atrapat. Perquè van creixendo. Sí. Per mi és una pel·lícula que va molt en creixendo. Sí. Perquè en un principi, doncs la comences a veure i hi ha aquesta part més còmica i ho vas veient, però va creixent amb l'arribada d'aquest estrany, amb les coses misterioses que estan passant, amb alguns plànols que són molt guapos, amb el xaman aquest que arriba per fer una mica l'exorcisme, amb l'exorcisme aquest amb la nena, que és per més espectacular. Sí, és espectacular. És molt guapo. M'ha encantat, a més, que es solapen dos. Es solapen com dos cerimònies. Clar, la nena i el dimoni aquest, en principi, no? Sí, el japonès i el xaman, els dos es solapen i hi ha una part que comença a clavar-li una espècie d'estaques a una fusta. Sí, a la fusta, que és com per veure el dimoni de la nena, no? Ostres, em va semblar tan Molt esgarrifós allò. Us dic una cosa, el que va fer el xaman aquest en tota aquesta escena, el paper és ultra difícil, ja que en el 80% dels casos quedaria ridícul i sobreactuat. I ha quedat de collons, ho dic, perquè tu veus el policia en els primers 20 minuts de la pel·lícula, si aquest hagués sigut al nivell, ha estat al nivell, aquell exorcisme hagués quedat d'humor amarillo. Però no. És que és molt bon actor, clar, sí. He estat mirant i el tema dels actors de lo que és el reparto de la pel·lícula, el cartell de la pel·lícula és brutal a nivell d'actors. Sí. Són tots molt bons buscant i tal, i la nena per flipar, La nena és espectacular. La nena acollona. Acollona. Molt. A més, la nena, la transformació que té també de nena dòcil, simpàtica, guapa, maca, aquella nena de... Hòstia, m'estic fent caquita a sobre amb les mirades que tenia. Maduren tots els com es diu, els actors, tots maduren. Durant la pel·lícula, no tots, la gran majoria, perquè la mare realment dona igual, és un ficus, tant al principi com al final. Però els protagonistes en si, que són bastants, els protagonistes que estan allà, maduren durant tota la pel·lícula. Una pena que en els 20 primers minuts, tant el protagonista policia com l'ajudant o el traductor, 4 o 5, com a molt, sí que se'ls hi veu un canvi molt bèstia. Però el de la nena no és tan bèstia. El de la nena és com una maduració natural del cinema, saps? Del mateix guió, no sé. El de la nena és comprensible dintre de... com que és com la malaltia, no? No queda sobreactuat, no queda malament, saps? Per exemple, mira, el Jun Kinimura, l'actor aquest, el de l'Extraño, que és una passada d'actor, és una meravella, no sé si en la part del final, tampoc vull desvelar molt, però quan està davant del cura, aquell moment, amb les ungles, aquell moment, t'ho juro que jo he dit, aquí estava sola a casa i he dit, uau. El tram final és brutal. El tram final és brutal. Sembla una obra mestra, aquell tros. No, perquè estan molt ben casades tots els dos fils argumentals, no? Aquell moment del cura cristià, a més, amb l'ermitaño aquest, amb l'Extraño, i al mateix temps està el policia amb l'altra, que se suposa que és la xaman bona també,
que li està dient, la Chama li està dient, no, el tercer canto de gallo, no sé què. Llavors són com dues línies temporals que s'estan solapant. Però només fixem-me en aquella Aquell final és apoteosi. del Kinimura. No, és tot el tram final és una brutalitat. Una brutalitat de... És que jo crec que la pel·lícula, quan entra al terreny del terror, funciona molt millor. Sí, totalment d'acord. Funciona molt millor que quan al principi hi ha com una investigació policial... Sí. Però com a pel·lícula de terror, funciona... Sense ser terror, perquè tampoc és terror. Exacte. No és terror, però aquella part final és molt inquietant. Sí, però vull dir que, per exemple, hi ha exorcisme i tal, però no és terror l'exorcista, saps? No, és un altre tipus. És un altre terror. Sí, però és un altre... més entrevista con el vampiro, em refereixo, és un terror més de... Sí, aquesta part que estem parlant, del Kimimura, això ho fica en una pel·lícula basada en Dràcula, és una obra mestra. És una obra mestra, és brutal. Aquella part final m'ha recordat una mica aquestes històries de pobles quan un religiós o una persona es trobava el dimoni. Saps? Els camins aquests dels pobles. Sí. Em sona a històries d'aquestes, de llegendes de... Bueno, mira, és el que és el poble, és el que és. Sí, jo t'anava a comentar, segurament tu, Albert, ho tens més com a referència. El Guillermo Passant, l'escriptor, coneixes? Sí, vale, a mi, jo he llegit algunes coses d'ell, per exemple, l'Orla i alguna altra cosa, i he vist molts flaixos d'ell també. A vegades allò que diem de les influències així, no sé si haurà agafat influències, però a mi m'ha recordat bastant. Jo crec que totes les... La manera d'explicar una mica el dimoni i així... Seguríssim que sí, perquè a totes les cultures existeix la figura del mal, la figura del dimoni. Aleshores, totes les cultures tenen alguna història d'una persona en un poble, hi ha moltes històries a pobles que es troben al dimoni una figura demoníaca, no? I que es enganya i juga amb ells. I bueno, la part final aquesta, quan es revela, o sigui, quan diguem que es revela, em recorda moltíssim aquestes llegendes rurals. I que a més casa molt bé amb l'entorn en el que es mou la pel·lícula, que és un entorn d'una Corea profunda. Profunda, i per això, quan hi ha un estrany, saps? Un input que no correspon amb el seu entorn, ja tenen aquesta desconfiança, ja està. Però un moment, perdoneu, però és que això passa a la Corea profunda i això passa aquí a Cornellà, vull dir, a veure, no fotem. A més que juga... I ets una mica a l'estrany i ja t'estan mirant, hòstia, qui és aquest? Que també juga amb la doble lectura, que no saps si és una cosa que està passant per alguna malaltia, no? Perquè diuen allò dels bolets, que algú està provocant aquesta bogeria que està passant al poble, o és una cosa supersticiosa. I tota l'estona està ballant la pel·lícula amb aquestes dues lectures que et deixen una mica per tu pensar, a veure, que i t'enganyen una miqueta. Qui és el xaman bo, qui és el xaman dolent, qui està mentint... Tota l'estona. Sí, jo crec que el que és la intriga i la tensió està molt ben portada. Per això jo crec que si hagués sigut una pel·lícula de terror des del principi, segurament no seria tan curiosa, però seria una grandíssima pel·lícula. Jo crec que al principi es queda una mica allà, sobretot per aquesta... 20 minuts que jo dic, això què és, una comèdia o què està passant aquí? Però és algo cultural, no? El que sempre diem, no? El cinema asiàtic, que ja tenen aquesta manera d'actuar. Però sí té samurai, és molt teatral. Sí, que ens costa, a vegades ens costa una mica de creure. Ara, si entres en el seu món, no? És com acceptar les seves regles. Estic d'acord. Si ho acceptes, dius, doncs vinga, cap endavant. Però si no estàs acostumat a veure aquest tipus d'actuació, et xoca moltíssim, no? Perquè és com molt sobreactuat, és com molt teatral, és com molt de teatre xinès, no? És com molt així, com molt gesticulat. Però jo, per exemple, estic bastant acostumat. I encara hi ha així, o sigui, hi ha moments que... I així costa. Sí que és cert que el policia, quan està ferit, que està al llit, que s'aixeca així com esbarat i tal, sembla que li estiguin donant espasmos. Sí. I com no s'acaba d'incorporar, comença a fer com la croqueta, és com ultra sobreactuat. Sí que és cert. Mira, ara que has dit això, per cert, els planos que surt el japonès, que no sabem si és un somni o és la realitat, despullat al bosc, menjant-se éssers vius, que surt aquests planos tant entre les herbes, això és... Increïble. És tètric, És que el director i el de fotografia han fet molt bona feina, és així. I els ulls vermells aquells, que semblen molt falsos, però ostres, queden bé, No, impacta molt. Sí, el que deia, no? El so del director de fotografia, que és el mateix de Paràsitos, guanyador de l'Oscar. Home, guanyador de l'Oscar la pel·lícula, però bueno, alguna cosa tindrà a veure també, no?
Sí. Ara veig que el que has dit tu és el Hong Kyung-pyo, Sí, no? Aquest. sí. Pues aquest també és el director de fotografia de Burning, que és una pel·lícula que jo vaig veure a Sitges, molt guapa. Mira, veus? També molt curiosa, Molt curiosa, però molt xula, que també parla... És una mica com Paràsitos, parla de la diferència de classes, però des d'un punt de vista més de thriller detectivesc, o thriller de... rossant a vegades quasi la línia del terror. A mi m'agrada molt aquesta tessitura que agafen a vegades les pel·lícules asiàtiques, que estan... Sí, això que diem, no? Que estan entre el thriller policíac i aquest terror, que no és terror, que és un quasi terror, no? Per dir d'alguna manera. A mi m'agrada, Sí. a mi m'agrada aquest Bueno, binomi. són aires frescs, vull dir, el cinema americà és un thriller. Aquí incorporen certes coses que, no, de normal ens semblarien rares. No? Són com un thriller de terror, intriga, policíac, sobrenatural, no? És com... Li pot sumar molts targets. Sí. Això els hi passa a molts directors de Corea del Sur, que viatgen entre els estils i entre els gèneres. O sigui, I ho fa molt bé, Hi ha molt de talent a Àsia. Suposo que també estan més alliberats al no tenir que, com als Estats Units, no? Que són grans productores, molts diners en jocs, tens que fer-ho així. Tenen més aquesta llibertat de fer el que vulguin. I també que a vegades menos és más, no? Perquè segurament aquesta mateixa versió, si la fessin americana, doncs vinga, li foten aquí, vinga, exorcismo, i la niña, i el no sé quantos, i tal. I en aquest cas, no? Està com una mica més... Sí, l'escena de l'exorcisme, doncs, home, és llargueta, és llarga, és bastant llarga, però tampoc abusen. I per això dic que no és terror del tot, t'explica una història doncs, de superstició, d'exorcisme, de possessió, demoníac, no sé, però sense fer un abús de plànols i de terror. Amb la justa mesura, sí, amb la justa mesura. I sempre mantenint l'intriga i la tensió fins al final. Sí. Molt guai, molt Que per guai. cert, d'aquest director, jo diria que nosaltres tres vam veure una pel·lícula d'ell plegats. Sí que la vam veure, allà a Campelles, me'n recordo. Sí. Recordeu de Yellow Sea? Me'n recordo, sí. Pues De Yellow Sea, sí. És aquest director. Ah, sí? Mira, hòsties, 2010. Imagina. 2010. Sí. tela. Hosti, doncs podríem recuperar-la aquesta, Que després vam veure la del Tauró, sí. no? Ui, Ens vas donar una de sí. cal i una d'arena aquell dia. Sí, totalment. Sí. Ja. A veure. La del Tauró, sí. Bueno, I farem. cerramos un tupido velo. Pues, home, aquesta doncs estaria bé recuperar-la. De Yellow, sí. Sí, una pel·lícula guanyadora, millor director a Sitges. Hi ha moltes pel·lícules asiàtiques que podem incorporar, moltes, però moltíssimes, He estat mirant i, bueno, és increïble el talent que hi ha por ahí. Sí, perquè a més a Sí. més sembla que el cinema més occidental, no sé, d'alguna manera estem com una mica més desgastats i estem com molt encasillats, no? Ara, bueno, sobretot amb superherois i efectes especials i Jo crec que digital i tal. Sobretot és el cine americà. Ah, sí? És aquest, el cine americà és Sobretot el cine americà, però sí que el cine europeu, per exemple, sí que té coses interessants. I va una mica més per lliure. Pot ser que aquestes coses que fa el cine europeu a mi no m'acabin d'agradar o que no siguin per mi, però sí que hi ha altres visions diferents. El cine americà, el que és les grans produccions, les pel·lícules d'acció, blockbusters, sí que s'han encasillat molt. O sigui, estan molt formatejades i totes segueixen com unes línies o un patró molt semblant, no? Sobretot les pel·lícules d'acció, de superherois, per suposat. I aleshores, clar, doncs, una cultura diferent, com la cultura en general, el cine asiàtic, és una... Et sorprèn És aire fresc, tot, saps? sí, exacte, tot sorprèn. És aire fresc. Sí, totalment. I Bueno, d'aquí s'entén l'èxit de Paràsitos o l'èxit del cine coreà. Sí, perquè sobretot el coreà, no? Sembla que està com més en auge. Sí, ha agafat el... Tu que tens més fresc, Sí. Albert? Sí, el cine coreà, o sigui, va tenir un gran boom a molt boi, que ho vam parlar, Sí. i va agafar una mica el relleu al cine de Hong Kong, cine xinès, cine Hong Kong xinès-japonès, una miqueta, que eren els que manaven. Sobretot el cine Hong Kong amb les pel·lícules d'acció i d'arts marcials, Això i sí, el cine japonès també va tindre el seu moment, però el cine coreà va entrar amb una visió més americana del cinema. Més
saps? Una visió de l'acció i de les coreografies i del dinamisme, del ritme, molt més dinàmic, molt més americà. Amb una barreja entre l'estil americà i el seu, clar. I, per exemple, The Yellow Sea és un exemple d'aquesta que El Diablo viene a verme o El Hombre sin pasado. Són pel·lícules hiperadrenalítiques, molt ben fetes, i fins ara se n'han mantenint bastant al cine coreà. I ara amb Paràsitos, pues, una altra vegada, no? O sigui, és el boom, el Juego del Calamar, un altre boom. Tenen alguna cosa. Jo recordo una pel·lícula que de fet ho volia comentar l'altre dia, que ara ho acabo de veure, perquè no recordava ben bé el nom, el títol, i era La maldició de la Flor Dorada. Em sona molt, aquesta és la de... Sí. Molt xula, molt guapa. És del 2006, ja té els seus anyets també, i em va agradar moltíssim aquella pel·lícula, moltíssim aquella pel·lícula. 2006. Aquesta és aquella d'època, no? És d'època, sí, és d'època. Xinesa i de dos. És el Zhang Yimou amb el Chow Yun-fat, sí. El Zhang Yimou, exacte. Va estar nominada a l'Òscar, el millor vestuari, sí. És que el Zhang Yimou, vaja, també... Pues pel·lícula molt guapa, una pel·lícula de dinastia, de traïció familiar, de poder, molt guapa, molt xula, Mira, podem incloure alguna pel·li del Zhang Yimou alguna vegada, perquè és un director que a nivell de fotografia i de personalitat davant la càmera i d'estil propi, és d'aquells que val la pena, Home, té la pel·lícula... És d'aquells que t'agraden o no, també, hi ha gent que l'odia. Té una pel·lícula amb el Christian Bale, Las flores de la guerra, 2011. Sí, que jo aquesta no... Té molt bona puntuació, sí. El amor bajo el espino blanco, també. Estic veient, mola. Vale. Quina puntuació té la de Maldició de la Flor Dorada? Sabeu? La Maldició de la Flor Dorada estava por ahí, no... Aviam... Un 6,4. Bueno, tampoc és una... Clar, són pel·lícules que o poden agradar-te molt o no gens, llavors clar, la nota puja molt. No, però aquest director té una pel·lícula, per exemple, El camino a casa, un 7 amb 8. O sigui, té pel·lícules que Déu-n'hi-do, És un director molt reconegut, té molts premis, és molt prestigiós. El que acabo de veure. També té La gran muralla amb el Matt Damon. Sí, però bueno, com l'Albert portant-nos al Tauró i l'altre. És una de cal i una arena. O sigui, vull dir, els genis es mouen entre... La Arrecife es deia la del Tauró. Vinga, vamos. A veure, les pel·lis de taurons són una de les meves debilitats. Sí. Bueno, però hi ha pel·lis de taurons i pel·lis de taurons. No, la majoria són dolentes, Sí, només hi ha una pel·li de taurons que és Tiburón i la resta... Hi ha alguna més, però Tiburón és no hi ha res per sobre. Hi ha poc més. Però aquesta de la Gran Muralla, és droga dura, No la vaig acabar jo, aquesta. No. Droga molt dura. O sigui, no recordava que surt el William Dafoe, també. No el recordava, Sí, veig aquí el repartiment i surt el William Dafoe, també el Pedro Pascal. Però mira, el William Dafoe no el recordo, en la pel·lícula, però vaja, deu sortir per allà, clar. Aquí m'ho va dir, bueno, tenim que fer diners. Sí, però duria, la pel·li aquesta. En fi. Vale, doncs molt guai. Bueno, avui posarem una altra pel·li, no, doncs? Ara mirem com està la ruleta, quan acabem, Ara mirarem. Com si voleu portar una cadascú, un dels dos, perquè no es repeteixi, perquè així no, sempre, si no, saps? Es van dividint les pel·lícules de cadascun. Vale. Bueno, doncs hasta aquí. Fins aquí les notícies que havíem dit abans, Doncs res, ja han fet ressenya de El Extraño, pel·lícula... Bueno, jo crec que recomanable, es pot veure molt bé. És llargueta, però no es fa llarga, que és el que hem comentat. I passes una bona estona. I veus algo diferent també, cinema asiàtic, que també està bé, que també és molt guapo. Us portaré moltes sorpreses, tothom qui es vulgui iniciar amb el cinema asiàtic. Intentem aportar-vos idees, en aquest cas, mira, ja teniu la recomanació d'Oldboy i ara El Extraño. Vinga, voleu que fem una mica valoracions i puntuacions? Vinga, va. Doncs anem a la secció de puntuacions. Vinga, doncs Albert, comences tu. A veure, comencem amb direcció, com sempre. Bueno, és un molt bon director. A mi a nivell de direcció m'han agradat molt certes coses com els plànols on surt el japonès, que són molt
molt metafòrics, molt onírics fins i tot, no? I també la filmació de l'exorcisme i d'aquestes cerimònies i de tota la representació de tot aquest folklore coreà. M'agrada com ho representa i la part final és increïble. Amb la solapació que fa entre escenes, com et manté tota l'estona amb aquesta intriga, aquesta tensió, com ho sap fer, no? De dir, bueno, et dono una miqueta aquí, una miqueta de pa aquí, una altra aquí, saps? Fins que t'arriba al final, que és una bestialitat, així que molt bon treball. Vale. Vinga, Harold. El director, el Na Hong Jin, demostra un domini de la càmera brutal. Ho sento, és així. O sigui, jo crec que manté un nivell excel·lent en tota la pel·lícula. I sí que és cert que hi ha moments com el del final que és una obra mestra. O sigui, té un nivell excel·lent i hi ha nivells que estan per sobre, però no crec que hi hagi nivells que estiguin per sota. Fins i tot escenes com la de quan la furgoneta aquella amb ells dintre descarrila una mica i tal. La carretera, sí. Espectacular. Els plànols que tria. O sigui... Val? Llavors, és un director que el que fa és genera i transmet sensacions dintre de qualsevol espai, com he comentat abans, tant exteriors amb molta llum com interiors amb molt poca. Sap moure's, és molt dinàmic i m'agrada molt, no sé. Vale, jo per mi la direcció, a mi m'ha agradat molt, així en general, sí que és veritat que hi ha certs altibaixos a la pel·lícula, tot i que m'agrada molt que sigui que tingui aquest creixendo tota la pel·lícula, que al final acaba amb aquest final catàrtic que té. M'agrada molt. Vinga, va, fotografia, Albert. Doncs, bueno, m'ha sorprès molt, m'ha agradat veure aquests paisatges de la Corea rural tan ben representats, no? Aquesta sensació que estem tota l'estona amb un paisatge com envoltat d'un misteri, no? Entre les muntanyes, aquest halo de misteri que representa la fotografia. I també totes les preses de fotografia tant del poble com dels paisatges, com dels interiors, quan el policia està dintre d'aquell mausoleu que té el japonès amb aquelles fotografies i tot allò, tant com la fotografia de l'escena, de les dues escenes d'exorcisme, la fotografia de la part final amb la cova. Bueno, la veritat és un molt bon treball de director de fotografia, un director de fotografia que jo coneixia, no ho sabia, i que té un altre molt bon treball que és Barney, i que la veritat és que la tonalitat i el to va per aquí, és un tipus que sap molt bé el que fa. Vale. Harold. Diré exactament el mateix que amb el director. O sigui, és un director de fotografia que m'ha deixat, trampa tota la pel·lícula. Ha sapigut triar cada moment, no? És com... t'ajuda a ficar-te en cada escena. Gràcies a ell i, òbviament, en conjunt també amb el director, no? I ja està, dir això, que és bestial. És molt immersiva la fotografia, sí. A mi la fotografia també m'ha agradat moltíssim i trobo que és una de les peces que aguanten molt bé la pel·lícula. La trama és important, les actuacions són importants, tot és important, però la fotografia és un ingredient per mi molt important amb tots els treballs de cinema, i en aquest cas és espectacular. Tota aquella escena final que he comentat abans, no? del japonès amb el capellà, allò, hòsties, és que allò et marca. Per mi és com la imatge de la pel·lícula, juntament amb l'exorcisme que hi ha al poble i tal, és brutal. Vinga, actuacions. Albert. Per mi és la part més fluixeta, encara que sí que és veritat que el cine coreà té això de l'exageració, no? Que a vegades no ho entenem molt bé, inclús així m'ha semblat que hi ha moments una mica ridículs, amb unes actuacions qüestionables. L'actor que fa del japonès ho fa molt bé, té una contenció espectacular, la seva actuació, molt bona, i després, els altres actors una mica amb daltabaixos, millor a la part mitja final de la pel·lícula que al principi. Trobo que són actuacions diferents. Vale. Harold? Destacar el Jun Kinimura, el japonès, espectacular. L'actuació del xaman, perquè és el que he comentat abans, que tenia un paper complicat que no sortís malament, i m'ha sorprès molt la nena. La nena, sí, la nena és espectacular. Sí. Ha destacat aquests tres. Per mi també. Per mi les actuacions, és el que diem, no? Si entres en el seu món
d'actuació, doncs, bueno, l'acceptes o no l'acceptes. I ja sabem que el cinema asiàtic, així en general, és que és en general el japonès, el xinès, el tailandès, el coreà, és que és en general, no és que diguem, no, és que hi ha un país i l'altre no, i tot i ser un continent tan i tan gran, no?, amb tantes diferències, inclús culturals dins del mateix país, sembla que actuen de la mateixa manera, ja sigui nord o sud, est o oest. Llavors, pues, és la seva... És dins de la cultura asiàtica, doncs les subcultures no es diferencien en aquest cas. I bueno, és ho acceptes o no acceptes. I tot i així, doncs bueno, ho accepto i bueno, i a destacar el que esteu dient. La nena, per mi, és que per mi és el que es menja la càmera, o sigui, totalment. Ella i el japonès, per mi és que es mengen absolutament la pel·lícula amb la seva actuació. O sigui que guai. Per mi serà una nota no molt alta, quan ho faig jo de manera individual, però clar, hem de fer un global. Si he de fer només de la nena i del japonès, la nota és molt alta. Si he de fer un global, doncs la nota baixa una miqueta més. En fi, vinga, escena. Albert. Bueno, es refereixes posada en escena, no? Sí, la posada en escena, l'ambientació, locacions... De lo millor de la pel·lícula, jo crec que el millor de la pel·lícula és veure aquests paisatges de la Corea rural. Jo he vist bastant cine coreà i és la primera vegada que veig tan endinsat, potser en Memories of a Murder també hi havia alguna cosa així, però una pel·lícula que tracti d'aquesta manera la Corea més profunda, més rural, i que et fiqui, o sigui, jo crec que et sents allà dintre i et sents part de l'acció una miqueta. M'ha agradat molt veure aquesta part que no havia vist tant, la veritat. Vale. Vinga, Harold. No sé si en el cinema existeix una figura especialista en triar els escenaris, localitzacions i de més. Sí, però bueno, i tant. En aquest cas, aquest paper no sabem el nom de qui és, val? Perquè jo no el trobo per aquí, està el guió, la música, la fotografia, repartit de més, però a l'home aquest no sabem qui és, vale? Llavors també ho atribuiré en gran part, òbviament, a la seva feina, qui sigui, i també a si han intervingut el director i el director de fotografia, que el director de fotografia vull entendre que també té alguna cosa a veure té molt tot a això, veure amb això. Llavors, es nota la seva mà, crec, del director de fotografia. M'agrada, no sé, no és que sigui més que correcte, jo crec que en general la pel·lícula és el que dèiem al principi, si traiem els primers 20 minuts en general, la resta és una pel·lícula bona. Ja. Bueno, jo és el que dius tu, ja segurament aquesta figura única de buscar les locacions i escenaris i així, no el coneixem, però segurament va de la mà de la direcció de fotografia, seguríssim, en la majoria de pel·lícules, i jo per mi és que el mateix poble segurament ja, o sigui, té tanta importància que aquesta... És un personatge al poble. Exacte, és el que anava a dir, no? Té tanta importància la locació, és a dir, que passi en aquest poble tancat, perquè de fet és el que dèiem abans, no? L'Extraño, tots ens podem sentir una mica l'Extraño, no? Quan anem a un poble una mica perdut, jo què sé, vas a Rupit i és l'Extraño. Saps per què? Pues perquè vens de Barcelona, jo què sé, jo m'he segurament... sentit l'Extraño molt Sanxa en el meu poble, vull dir... Doncs és això, és el que estem dient. Potser si vas a una... És a dir, si la mateixa pel·lícula hagués succeït doncs, a Seül, seria com més estrany, no? De focalitzar-ho tot en un Extraño, perquè tothom pot passar més desapercebut i més anònim. El fet de que hagi triat doncs, que sigui un poble enmig de les muntanyes i a més que els dies siguin així com mig tenebrosos, no? La boira, la pluja, molt humit, núvols... tot molt carregat, sí. Tot ho fa. Per mi l'escena... Sí, tota l'estona et trobes com en una pel·lícula, una novel·la de misteri, no? O sigui, tot totalment. Està com un olós o mig humit... Sí. Que tot aporta, clar, tot suma. Al final, els petits detalls són el que fan també la diferència, no? Els petits detalls són poderosos. I l'ambientació és una meravella. Vinga, efectes especials. Bueno, tampoc massa a dir, no? Albert, digues. Els ulls vermells del japonès, no? No sé. Poca cosa a dir. Sí. Poco más. Bueno, funciona bastant bé les poques coses que han fet d'efectes especials, com quan el xaman 1, anem a nombrar-lo així, no, el xaman 2, el xaman home, comença a vomitar. Tota aquesta part més que el terra es veu, aquest tipus que es barreja la bili i sembla sang. Mira, ara que ho has dit, mira, ho tenia notat i no m'he donat compte. Això, mira quin detall, però m'agrada. Perquè, o sigui, a veure, ara diré que és una mica estrany que diré, però és una vomitada real.
Per què? Perquè normalment amb altres pel·lícules, quan veus algú que vomita, primer, li veus la boca tancada, Sí, i de sobte fa així i dins, una miqueta, com dius, bueno, és el que tenia a la boca i ja li cau, no? No, aquí no, aquí és Li cau el que tenia, s'ho estava aguantant a la boca i li cau. I mai es veu real, aquestes vomitades. Sí que és En cert, canvi, sí que és cert En aquesta, jo per mi va ser una vomitada que dius, hòsties, és que com collons ho estan fent? Home, Era un a tubo més, per sota. És molt bo perquè sembla que hagi una reacció al·lèrgica que hagi tingut. És que hi ha un ente més poderós que li està fent treure tot per tots els forats. Vull dir, o sigui, està molt ben aconseguit. I Està molt ben fet, barreja això. entre sang i bilis és Sí, brutal, sí. perquè si mires al terra, la barreja està feta. Hi ha un color rosa, es converteix en rosa. Hi ha un degradat en el terra. És molt maco. Bueno, no és molt maco. És molt maco. Però és molt maco a nivell artístic, em refereixo. Sí. Però és veritat que el que veiem normalment amb aquestes vomitades és una de dos. O la persona que té, abans de fer el plànol, té la boca una mica plena del líquid i de sobte obre la boca i li cau i dius, bueno, una petita vomitadeta, es nota molt què és el que tenia a la boca, o si no veiem aquelles escenes tan potents d'un xorro, com si fos una manguera, buah, Sí. en plan Scary Movie, que dius, a veure... Això ja és culpa de l'exorcista i de gent que no ha sabut Sí, fer guió. i en canvi aquesta vaig dir, hòsties... Quina bona vomitada, eh? Vas dir, Sí, estaves al sofà i li vas dir a Xènia, hòstia, mira com pot aquest, quina passada. Bona vomitada, maca, una vomitada maca. Maca, un 10, vas posar una cartolina amb un 10, no vas aixecar-la? Un 10, vinga. Vinga, la música, què us ha semblat la música? Banda sonora, música... Vinga, Albert. Bé, no he percebut tampoc... Bueno, no la recordo, no la tinc molt a la memòria, encara que... Però bé. M'ha agradat molt la part de una altra vegada, els rituals, no? La part ritual amb aquests tambors i aquests colors tan folclòrics, no? Tan com de les cavernes, quasi. M'ha agradat. Sí, amb el timbal, no? Seguint el ritme del ritual i del... Molt gutural, tot. Molt guapo, sí. Harold. Doncs traient aquestes escenes més folclòriques que diu l'Albert, sí que és cert que a l'escoltar alguna de les composicions que hi havia eren en general molt tribals, i traient aquestes específiques, vull dir, en general utilitzava molt tambors i de més per fer la seva música. No està malament, Ara quan la vegi per segona vegada em fixaré més. És el que deies tu, Albert, Harold, que és potser una pel·lícula de dues visions, de tornar-la a veure, llavors la primera és la que et sorprèn i la segona és la que et vas fixant més en les coses que dius, a veure com era això, a veure com era jo, i vas veient moltes altres coses. Amb les bones pel·lícules. Exacte, sí. I que, bueno, sí que és veritat, vale, l'acabes de veure, no la veuràs la setmana següent, però passat un temps la tornaràs a veure i diràs, doncs mira, tinc ganes de veure un altre cop. No et farà mandra. Ja que dèiem, 2 hores i mitja que passen ràpid. Vale, per venir la música, el que estàvem dient, la música a mi em va encantar, o sigui, em va posar molt en escena, o sigui, em va encantar. I els rituals... T'has més que nosaltres. Tinc raó que la resta de músiques que no són de rituals també són bastant tribals, diguem, de tambors i més així, està com composada amb primitiva, no? Molt... Sí, per donar instruments no convencionals, no? Vols dir? Una mica això, Sí, donar-li un aire folclòric, no? De tradició antiga. Clar. Tot ha d'acompanyar, està clar. Així que t'agrada la música. Sí, i a més que... Sí, bueno, musicalment. I em deixeu una cosa, que és una pel·lícula, segurament ho hem comentat, però que tant es pot utilitzar la trama... És a dir, crec que funciona millor inclús la trama ambientada actualment que si l'ambientes, no sé, al segle XVII, per dir d'alguna manera, el segle XVI o el XVIII o el XIX, és igual. Perquè actualment és com crear un contrast, no? Bueno, som una civilització moderna i actualitzada i aquesta part de superstició encara cala, encara existeix entre nosaltres. I et crea aquesta una mica com de desconnexió entre aquests dos conceptes, no? Clar, jo crec que Corea del Sur, per exemple, és un país que deu lluitar molt amb aquestes dues realitats, perquè és un país molt supersticiós, però a la vegada és un país tecnològicament molt avançat. Aleshores, aquesta lluita, que jo la veig això en pel·lícules que van sorgint ara, cada vegada surt més, perquè suposo que aquesta lluita va arribar a altres llocs de Corea, es va expandint, no? I una mica és com que les tradicions segueixen allà, la tecnologia segueix allà, i al final es produeix aquest xoc, no? I aquí és com que sorgeix la part més profunda de Corea.
I sí que és cert que si no vius la teva vida actualment, com diu el Sergi, no? En plan, o sigui, com si tinguessis limitació de vista i et vas informant. Fa poc vaig llegir la notícia que a un poble de Mèxic, sense anar més juny, 2022, van confondre una persona amb un... van dir que era un pedòfil, va anar una marabunta de gent i el va cremar viu. Vull dir, Sí, que sí. 2022. Sí, i això és l'extraño, Això també és l'extraño, Clar. Mira, Clar, van aquesta identificar com a història. X, podien haver dit que era el diable. Hi ha una línia molt fina, entre I tant. cremar-lo per pedòfil o per diable. Amb aquest tipus de cultura, saps? De tal. I Jo tant, suposo tant. que el director també agafa la figura del japonès per representar aquestes dues, aquestes lectures vàries, també. El extraño, el forastero, el que viene de fuera... mai seràs un dels nostres, saps? Segurament es podria fer també la lectura de... No? L'extraño serveix per moltes lectures. El que ve de fora, el que és diferent, el que... Saps? El que pensa diferent també a vegades. És a dir, és una pel·lícula que pot tenir molts colors en aquest sentit, no? De dir, bueno, és que l'extraño, què és l'extraño? És el que és diferent també, és el que pensa diferent, és el que, jo què sé, és el que té una inclinació sexual diferent també, o el que pensa políticament diferent també, i pues vamos a por él, perquè aquí som així tots, no? I és com molt rural, no, això? És com el que ve de fora és com un virus, no? I la gent Exacte. no te pot contagiar-se aquest virus, aleshores tothom fa com una distància de seguretat amb aquesta persona o aquesta cosa, el que sigui. I això passa contínuament, està clar. Però sí, està molt bé perquè ell juga amb això també, saps? Juga amb això per mantenir la intriga de no saps si estàs parlant de la poca vista del poble o la ben petita del poble o és real això, o què és. Aquí fa un joc molt interessant. Molt guapo. Molt bé. Doncs vinga, anem a fer ja valoració final. Així en general, Albert, com l'has vist? Bé, és una pel·lícula que recomanaria. No se m'ha fet llarga i excepte alguns moments una mica surrealistes o una mica ridículs, és una pel·lícula que m'ha agradat. Vale, vinga. Harold. També, traient els primers 20 minuts, jo crec que és una pel·lícula molt recomanable i és un bon cinema, en tots els nivells, vull dir, ho gaudeixes. També per la novetat del cinema asiàtic, de que no estàs acostumat a com fan certes coses, no?, a l'hora de fer una pel·lícula, i per mi és una bona pel·lícula, sí. Per mi també és una bona pel·lícula. A mi m'ha agradat també molt, l'he disfrutat moltíssim. El que deia abans, per mi és un crescendo de pel·lícula. Comença el que deies tu, Albert, que dius, en sèrio, o sigui, aquest policia, o sigui, és com massa paròdic, els policies, però bueno... L'escena aquesta que li comença a tirar pedres, Sí, quan estan allà a l'entrada del poble, no, al carrer, i la tia està a una punta i els comença a tirar pedres i els tios, bueno, però què haces? Vete. A veure, que sou dos policies, aixequeu-vos, no sé, feu alguna cosa. Inclús també hi ha una altra escena així també bastant ridícula, quan van a veure el japonès, que hi ha el gos aquell que està encadenat a terra. Ostres, sí. Bueno, doncs agafes i te'n vas corrents o el que sigui. No, ell està a terra i fent patades a l'aire. És com, bueno, no sé, fes alguna cosa. Sí, hi ha escenes ridícules. El per què, no sé, és la seva manera de fer el cinema i la manera d'entendre el cinema d'ells. Sí, al final l'important és que funcioni bé. Però sí, exacte, si fem un total, i tot i les diferències culturals, hòstia, per mi és una pel·lícula molt xula, molt guapa, molt guapa. Una sorpresa. Vale, doncs vinguen, a veure, doncs feu una puntuació final? Vinga. Albert. Jo li posaré un 7. Vale. Harold. Un 7,5. Vale. Jo a mi em surt un 7,1. Vale, doncs fem una mitja, surt un 7,2, no? Harold? No sé, no ho estic... Espera, que hem dit 7,5, 7... 7,1, 7,5, si no m'equivoco surt un 7,2, 7,2 i mig. 7,2. 7,2, exacte. Seria un 21,6, 7,2, exacte. Un 7,2 final i entraria, a veure, ho mirem? Vaig a mirar, a veure. Vale, que sapigueu tots, com sempre, que entreu al nomexpliquis.com i en allà trobareu totes les ressenyes penjades, en l'enllaç al YouTube. Tindreu el nostre rànquing de puntuacions, trobareu el nostre top de pel·lícules també i moltes altres coses. I a veure, i al nostre top tenim, de moment, com sempre, Oldboy amb
Jurassic Park, que estan empatats a puntuació, 8,6, i després ja hem de baixar fins a la... A veure, què hem dit? Un 7,2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... A la desena posició, per sota de Seven i The Game, Bueno, que ja està. Seven està amb un 7,3. Està per sobre del Men from Earth amb un 7,1 i per sota de Seven amb un 7,3. Doncs ja està, doncs aquesta és la puntuació. 7,2, doncs El Extraño, 7,2. Vinga, voleu que fem ruleta? Posem una pel·lícula més? Fem ruleta. Estic compartint pantalla perquè veieu quines pel·lícules hi ha, vale? Així és com ha quedat des de l'última que vam fer. Vale, a veure, doncs... A l'última, com va tocar aquesta pel·lícula, Sí. em vau dir que jo afegís una, llavors vaig afegir confessions. Vale. Llavors queda així. Vale, molt bé. La tal. Si voleu The afegir, Night Comes for Us, O sigui, Triangle, Der Surzala, Jo el que La faria Caza, és Kiss Kiss que... Bang Bang, Los Inmortales, Tutsi, Confessions. Digues. El que faria és que la pel·lícula que toqui, de la Sí. persona que toqui, pues, les altres dos escolleixen una. Perquè no ho repeteixi, saps? O sigui, si li toca a l'Aaron la pel·lícula, per exemple, és la pel·lícula de l'Aaron, tu i jo escollim una altra. Si em toca a Vale. mi, doncs escolliu tu el Sergi Vale. i l'Aaron. Vale. Pues escollim. Vale, d'acord. Vinga. Doncs vinga, tirem Doncs ruleta. Holdi Pou. Ah, ja que tenim. Holdi Arol. A veure, de roulette, de roulette man. Mira'l. I surt Los Inmortales. Ahí la Toma. Los Inmortales. Molt guapa, tio. Los Inmortales. Molt guapa. La primera, Sí, sí. La primera, la bona, Highlander, del 86. Ni Ni més ni menys que M'estan amb- acumulant pel·lícules aquí, a mi. A tu, sí, és veritat. Al final només hi haurà les meves. És veritat. Vale, pel·lícula protagonitzada per Christopher Lambert i Sean Connery, Ahí és nada, I amb la banda sonora de Queen. Ahí és nada, Un grup sobrevalorat, però sí. No, que és Que cabron. és pel científic, perquè... Una pel·lícula molt guapa, tio, molt guapa. Una pel·lícula molt guapa, per disfrutar-la. Vale, doncs què, voldràs posar alguna pel·li? Voleu posar? Una cadascun? Jo ja en tinc bastantes, Jo en tinc 4. El Bill en té 2 i tu en tens una. Doncs, Pues, Albert, posa tu. No, posa tu una. Clar, posa tu una, que tingueu 2 i 2, jo em quedo en 4 i així tinc més possibilitats a la següent i si no, doncs tornem a posar tots. Com ho veieu? Vale, jo ja tinc dos per aquí i el Sergi només té una, per això que posi una al Sergi, no? Així està Sí? Sí, ho veig bé, ho veig bé. Una mica més Doncs, equilibrat. doncs vinga, la que havia dit de la flor, la maldició de la flor dorada. Ah, mira. La maldició de la flor dorada. No l'heu vist cap dels dos? No. No, No, Tu, Albert, tampoc, no. Doncs jo crec que us agradarà segur, Segur. Vale. Us agradarà segur. Ja la tenim incorporada. És una pel·lícula molt xula. Jo crec que sí. Com? Que si m'ho dius tan convençut, vamos, tinc poca... No. Estic segur que us agradarà. La fotografia és espectacular, la direcció, les actuacions, la trama, una trama de, doncs això, de venjança, d'intriga, d'època feudal, segle X, o sigui, molt guapo, Molt xula, Fantàstic. la pel·li. Ara serà una puta. A veure quan toca. Vale. Doncs, vale, la següent, Los Inmortales. Propera ressenya, Los Inmortales. Voleu aportar alguna cosa més? No. Amb l'Extraño o Los Inmortales, que serà la propera ressenya? Algo a dir? No, ja ens esperem al proper capítol. Farem el pròxim programa i ja parlem extensament. L'heu vist, els dos? Los Inmortales? Sí, no? Home, sí, però quan... Jo diverses vegades. Quan el meu avi era corneta, saps? Me'n recordo... Vull dir, l'he de tornar a veure sí o sí. A veure, és arqueologia del cine, És anys 80 total, O sigui... Vamos, és casi el máximo exponente, és de los máximos exponentes del cinema dels 80, Sí, i amb unes seqüeles... Seqüeles oblidables, no? I la sèrie no te digo, Ah, hi havia una sèrie i tot? Sí, la sèrie, no te'n recordes? Aquella de la cueta? No, a veure, deixa'm mirar. Sí? Los Inmortales, que era d'una cueta i tal, que, bueno... Los Inmortales, sèrie. A veure. No ho recordo. La sèrie de Los Inmortales. No he vist. Per sort no ho he vist. I jo era una d'aquestes que veia, a veure si passava alguna cosa, d'aquestes que mai passava res. Sempre semblava que anava a passar alguna cosa, mai passava res. No hauria sortir aquí el Christopher Lambert, No.
Mira, Hòstia, es veu. no estic segur si sortia algun episodi, crec que no. Hòstia, es veu bastant xunga, la peli, la sèrie aquesta. Déu-n'hi-do. Es veu xunga, Aquí les captures de pantalla que veig per aquí... No és... no és apetecible, No. Bueno, Home, en fi, té una valoració de 4,7, no? És aquesta que és canadiense. Imagina't. Però és que està feta al Canadà. És que no sé per què estem perdent temps parlant d'això. Vull dir, aviam. Saps? Al Què Canadà. vols? Del Canadà, què vols? Que tens el Justin Bieber i què més? I la Robin Serbaski. El Jim Carrey, no? També és canadenc, em sembla. Ah, sí? Sí, em sembla que sí, no? És canadenc, el Jim Carrey. Bueno, doncs vinga, Los Inmortales, següent ressenya. Doncs res més, amics, fins aquí la ressenya d'avui, El Extraño. Pel·lícula recomanable. Entre els tres diem que sí, que és molt recomanable. Cinema asiàtic, mireu-lo, doneu una oportunitat, us agradarà, segur. Apa, doncs, vinga, una abraçada a tots tres. Vinga, adéu. Que vagi bé. Que vagi bé. Adéu. Adéu.